es va celebrar el ple extraordinari convocat per l'oposició a l'Ajuntament de Bagà gràcies al canvi de majories provocat pel trencament amb l'equip de govern del regidor Jaume Amills. Els regidors de Compromís per Bagà i Bagà Endavant van justificar haver forçat la convocatòria del ple acusant l'equip de govern de vulnerar reiteradament els seus drets com a regidors. En canvi, el regidor no adscrit Jaume Amills va justificar la seva acció perquè, segons va defensar, es va sentir apartat de l'equip de govern. Ha sigut un pacte de firmar alguna cosa conjuntament. Ha sigut un canvi de grup. Perquè jo no m'identifico amb ells, perquè jo m'he estat identificant amb vosaltres durant un any i mig, estan fora del grup i apujant-se quasi bé amb tot. Però al final m'heu deixat de banda, em veu deixar de banda, no se m'informava de res i fèieu el que us dava la gana. Però, senyors, aquí estan les conseqüències. El punt més polèmic del ple era el primer, l'aturada del projecte de reforma de la plaça Galceran de Pinós. A través d'una moció, els regidors contraris a les obres van justificar la seva decisió i van aprovar els acords pels quals ara es replantejarà tot el projecte. El regidor d'Urbanisme i Obres de Bagà, Marc Camps, va defensar el projecte i va acusar l'oposició de fer perdre la subvenció. Ara bé, va anunciar que respectaria el resultat de la votació, tot i advertir que alguns acords no s'ajustarien a la legalitat. Al marge de les interpretacions que feu de les motivacions, creiem que aquest és un projecte necessari per la vila i que el seu desenvolupament amb el finançament del Pla Únic d'Obres i Serveis és imprescindible. Les deficiències que assenyaleu no són certes. Aquest projecte no posa en risc la seguretat dels habitatges, defineix amb garanties l'evacuació de les aigües pluvials i preveu l'obra civil per al soterrament dels serveis. Malgrat que el període d'execució que fixa el document és de 6 mesos, les obres es poden desenvolupar dins els terminis necessaris i de la subvenció. Paralitzant el projecte, vostès faran perdre al poble 120.000 euros corresponents a la línia 2 de Puos i aturaran de facto l'execució de la portada d'aigües, obra que es financia amb la mateixa línia i que haurem d'aturar en comprometre la partida pressupostària. Donada la nova majoria, nosaltres respectarem els punts i dos de la moció, però fem l'advertiment express que els punts 4, 5 i 6 no s'ajusten a la legalitat. En concret, es qüestionen els acords 3 i 6 de la moció, perquè nomenar un membre de la comissió de seguiment per negociar amb l'empresa adjudicatària i un interlocutor per part del ple per tractar també amb l'empresa podria vulnerar presumptament la llei de contractes de l'administració local. També es qüestiona el punt 4, perquè si s'ha de contractar uns serveis tècnics externs, caldria fer la modificació pressupostària i obligaria a tornar a exposició pública tot el projecte. Malgrat tot, el punt es va aprovar amb els 6 vots a favor de Compromís per Bagà, Bagà Endavant i el regidor Jaume Amills, i els 5 vots en contra dels regidors de Junts per Bagà i la regidora no adscrita Mariona Juste.